Hola, gràcies per la... Benvingut. Gràcies per la invitació de... a la taula rodona, tot i que quan vaig veure que el ponent anterior era en Carles Capdevila m'ho vaig rumiar una miqueta, no? Però potser per aquesta raó veureu que em permetré alguna llicència. D'entrada ja no poso ni... Vinc a parlar aquí com a Jordi Graells en primer lloc, i tot i que doncs, la meva inscripció al Departament de Presidència i l'impuls d'aquests programes que has dit és clara i m'hi sento plenament identificat, i és més, tinc el gust d'haver participat al llarg de les organitzacions on he treballat amb programes i amb determinades accions relacionades amb l'obertura de continguts que van força més enllà del que m'hauria imaginat inicialment, no? També intentaré ser molt poc ortodox, perquè em sembla que el que ens interessa és reflexionar fins i tot per allò que ens sembla que fem bé i intentar posar algun element de discussió sobre la taula. Per exemple, un que se m'acudia d'entrada seria que de vegades l'excessiu pes que aquestes llicències que estàveu comentant ara solen tenir en el món de l'administració pública, perquè és clar, a mi que em toca coordinar un programa de dades obertes, l'Ignasi ja riu, no? Però on ens basem principalment en la Directiva Europea de Reutilització de la Informació del Sector Públic, i tenim una certa predilecció per parlar de dades, intentem reservar per aquells casos estrictament necessaris l'ús de llicències que et puguin permetre gestionar doncs uns drets d'explotació que el primer que reconeixen doncs és una autoria moral sobre l'obra. I és clar, tractant-se de productes, de serveis, de dades que estan a l'entorn del sector públic, sempre hem de tenir al capdamunt de tot el primer interès d'intentar veure si allò són dades exclusivament i no intentar defugir atorgar-los uns drets que de vegades no tenen. I estic segur que tots els que hi enteneu més que jo podem compartir aquesta reflexió, i en tot cas en podem parlar després. Però quatre slides, només una miqueta per explicar-vos el fons del que hem fet, perquè aquests programes que enumeraves, Núria, tenen molt calatge i podria fer unes diapositives amb captures de pantalla de cada una dels conjunts de dades, els serveis que obrim, però em sembla que no és la finalitat d'aquest debat, i més en un àmbit formatiu, sinó que és més aviat provocar, rumiar, no? D'entrada, partiu una miqueta d'organitzacions, no tan sols les públiques, sinó totes en general amb velles mentalitats. I aquestes velles mentalitats es caracteritzen per moltes coses. Si focalitzem l'atenció en l'àmbit del sector públic, doncs esclar, és que és molt curiós. Estem parlant d'entorns digitals i de com gestionem aquests entorns digitals amb lleis vigents que regulen com ha de procedir l'administració, que són del segle passat. I això no és un eufemisme, sinó que la llei de procediment administratiu és de l'any 92, si no m'erro, i la llei del text refós de propietat intel·lectual, Neus, no sé si és del 1996 o del 1997, però en qualsevol cas és d'aquelles promeses que es venen incomplint sistemàticament, i això té una repercussió no només en el sector públic, sinó en el conjunt de l'economia d'aquest país, perquè ens permet, ens impedeix que podem difondre el coneixement, barrejar-lo i fer coses noves amb el que ara una miqueta parlarem. Molt ràpidament, però venim d'aquestes organitzacions, intentem fer el canvi cap a un nou escenari on aquestes organitzacions ens acabem adonant que tenim un gran potencial en els nostres professionals i segurament doncs, amb la ciutadania, amb tots els altres agents o actors que nosaltres en diem actors que proveeixen també de valor públic. Ens adonem que, a més, seguim el cas de l'administració, hi ha moltes organitzacions que estan fent coses amb valor públic, a més de l'administració. Si passa. I bona part de tot aquest canvi de tot aquest nou enfocament, jo crec que ens hi ha influït, encara que el ponent d'abans deia que potser no tant, jo crec que en molta manera ens ha influït doncs, tot el com ha anat evolucionant la tecnologia en aquests darrers moments. No? La tecnologia s'ha convertit en una cosa molt, molt àgil, molt intuïtiva, totes coses que es repeteixen sempre en aquests fòrums, però sobretot ha avançat cap a un tipus de desenvolupament que són de caire molt més social del que era fins ara. I permet agrupar afinitats,
mateixes opinions, causes comunes, la causa del Facebook no és un joc només, no? Permet agrupar persones per obtenir una finalitat i això permet ser més àgil i tot això. Per tant, les xarxes socials, al meu entendre, i un ús intel·ligent d'aquestes xarxes podria ser el que acabés sent el detonant d'aquestes organitzacions que veiem reflectides per aquelles honorables senyores abans, no? Una mica el que es tracta és que siguem presents a tot arreu i que admetem obrir la conversa a tots aquests espais. A nosaltres ens sembla que si alguna cosa tenen les xarxes és que ens permeten, no podem tenir excusa per no estar en contacte amb un seguit de col·lectius i de persones que ens expliquen moltes coses i que aquesta presència precisament a les xarxes fa que augmenti la nostra reputació. En el cas de la Generalitat l'he vist una mica malmès en el cas de l'anterior ponència, perquè ja ho veureu que porto una diapositiva en el cas del diari Ara, que m'agradarà que li feu arribar, perquè precisament és amb un mitjà de comunicació que col·laborem d'una manera ben curiosa, no? Però sí que entenc que la gent sap que la Generalitat a hores d'ara és una organització força modèlica en la gestió d'aquesta presència a les xarxes socials i que això ens pot donar una certa reputació, depèn de com acabem gestionant aquesta presència. Més cosetes, en aquest intent és clau ser a les xarxes per fer participar la ciutadania, per comptar amb el seu coneixement. Moltes vegades les altres persones tenen les respostes que nosaltres no hem tingut mai ni por asomo, o moltes són part de les respostes que necessitem tenir per tenir-les completes. Això és una plataforma de volcatge d'idees i de votar-les, que segurament n'hi ha unes quantes, però he volgut posar aquesta. I una mica tot això ens ha de permetre fugir de l'estereotip que segurament la ciutadania o diversos actors d'aquests que comentàvem abans poden tenir sobre, bueno, poden tenir, no, tenen de l'administració, no? I tenim una imatge determinada i a nosaltres ens sembla que en la línia de tot el que estem parlant, que conflueix amb una estratègia de governança oberta, de perseguir, doncs això, no? Que no només nosaltres som una veu que estem parlant de o que estem aportant valor públic, sinó que hi ha moltes entitats, associacions, persones que estan fent exactament el mateix. El que passa que aquí entrem en un món on segurament, com diu el frontispici, la frase aquesta de la Universitat de Salamanca, no podem canviar com som les persones. Per tant, segurament, a més d'aquesta actuació a les xarxes per afegir-hi coneixement, necessitarem altres coses, com segurament doncs, un grup, definir una paleta de valors, d'actituds, que ens permetin, doncs, tal, i el que diu el frontispici, el que la natura tampoc et dona, en aquest cas les xarxes tampoc t'ho donaran. Una miqueta aquí és una fotografia que, com que després suposo que aquestes diapositives us posaran al vostre abast, té una part amagada que jo he volgut tapar expressament. Vosaltres, amb un ànim d'interacció, quan us la descarregueu descobriu la part de la pancarta. Hi ha una bandera espanyola, tampoc té cap significat, però senzillament em permetia explicar que en aquest intent d'obertura de coneixements, de continguts, de dades, digueu-ne com vulgueu, no hem d'oblidar, i ho deia abans també l'anterior ponent, no hem d'oblidar que som administració. No ens ha d'obligar això a fer servir un registre més avorrit que les altres persones, però en aquest intent de conversar, nosaltres som un node més de la xarxa, l'únic que nosaltres estem emetent informació de caire oficial. I això no vol dir ni que està per sobre ni que està per sota, però ho hem de tenir present. També en aquesta estratègia d'obertura de coneixements és molt important citar la font. Aquí hi hauria un debat molt gran. Nosaltres, fins i tot en objectes digitals que requeririen definir segurament, tal com està redactada la llei, doncs, atribuir-li uns certs drets d'autoria moral d'aquells objectes, de fotografies i vídeos, ho defugim, en el cas del que estem fent des d'Atenció Ciutadana, expressament quan els materials són nostres, no? I usem una fórmula molt light de reutilització, que quan la gent veu aquella fotografia de Sant Jordi amb les experiències que hem fet, o d'alguns parcs naturals, i veu que la Font és Generalitat de Catalunya, doncs tothom ja se sent més còmode que no pas
quan veus doncs, tot un reguitzell d'autors que has d'anar mantenint en el traç de la reutilització digital. Tot això és, ho anirem veient en aquests propers mesos, però avancem cap aquí, avancem cap a una obertura del coneixement total. Total. No s'hi val a dir que les dades doncs, són dades en format digital que tenen a veure amb determinades coses, com molt bé ha explicat la Núria, hi ha intents molt, hi ha casos molt interessants d'obertura doncs, de publicacions, de documents, de gent que reutilitza no només dades per fer aplicacions mòbils o de web, sinó també doncs, per fer publicacions, per treballar la informació amb diversos recursos, etc etc. I vaig acabant, tot això s'ha de fer tenint cura de la privacitat, aquest és l'autèntic límit que podem tenir en aquest procés de reutilització, s'ha de fer garantint la veracitat de les dades, aquesta foto és real, aquí hi ha un error, dos carrils marcaven que s'havia d'anar a 40 i un altre incomprensiblement podies anar pel primer carril a tota castanya. No? Una mica amb les dades ens passa això. No passarà res tampoc, perquè una de les grans virtuts d'obrir els continguts és que comptes amb la intel·ligència de totes les persones i aquelles persones t'estan esmenant moltes vegades aquell percentatge que curiosament durant 20 anys estava sumant 95%, no? I t'acaben dient, ei, aquí hi ha un error, no? Per tant, administració, sisplau, rectifica-ho. També s'ha de fer vigilant-ne l'anonimat, compta amb aquesta imatge, l'anonimat i les agregacions. Quan nosaltres obrim dades, espero que és una llicència com qualsevol altra aquesta, però quan nosaltres obrim dades, la possibilitat, si són dades amb noms i cognoms o amb dades personals, números de telèfon mòbil, dades de localització, aquestes dades que també són susceptibles de ser obertes i de ser reutilitzades s'han d'anonimitzar degudament. El que s'ha de fer també és tenir en compte que una possible reconstrucció futura o creuament d'aquestes dades, com mostren les pancartes, no permetin acabar induint errors o identificant la persona que volies que no. Per tant, importantíssim. I ja està, i aquí acabo. Amb tot això, us podria haver explicat de moltes altres maneres què aconseguim. Aconseguim doncs una cosa que a nosaltres ens semblava petita i ara veiem que és una gran cosa, no? Què és? Abans ens passàvem el dia segurament pagant anuncis de publicitat perquè algú ens fes un escàs ressò o se'n fes escàs ressò als mitjans d'en paper, a molts mitjans de comunicació tradicional, i ara ens adonem que amb una política coherent i honesta d'obertura de tot tipus de coneixement, entre altres coses, de bases de dades i d'open services, de serveis, però de tot tipus de coneixement, resulta que la gent, com és el cas en aquest cas de TV3, del 324, quan hi ha un pont de setmana llarg, t'acaba posant el widget, el jing, de la informació que matem de trànsit, que són dades que publiquem a les xarxes perquè prèviament les hem obert en un procés open data d'obertura de dades. L'únic que aquí enfoquem un compte de xarxes socials que s'alimenta de manera automatitzada d'aquelles dades que prèviament hem alliberat. Però aquest és el cas de Meteocat, de les dades d'emergències, que sabeu que tot el procés que va haver-hi amb el foc a Empordà ha estat qualificat a nivell internacional, s'han fet estudis ja. Un dia és interessant seria interessant de parlar-ne de com l'administració aporta valor a la ciutadania i es pot sentir útil d'una manera diferent. I en el cas que li hauria agradat ensenyar-li al Carles, també el diari Ara, quan hi ha un cap de setmana, no agafa dades de trànsit d'una empresa o d'infotrànsit o del que sigui, no agafa les dades d'emergències o les dades de meteorologia. Ell ha de saber que les dades que agafa les agafa d'una administració i les agafa perquè aquestes dades li inspiren tota la confiança del món. I aquestes dades nosaltres les teníem als calaixos fins que es va aprovar amb dos acords de govern amb una diferència de 2 anys que la Generalitat té l'obligació de publicar totes les seves dades. Després ja parlarem d'excepcions, però les excepcions no són mai interessants. La Generalitat ha de publicar totes les seves dades. Llavors, fixeu-vos que és una manera molt diferent de ser present a allò sobre el qual conversen les persones i les organitzacions. L'única clau d'èxit en la comunicació digital és que tu no parlis de tu, sinó que sorgeixis de manera natural i espontània
com una cosa ben normalitzada en la conversa de les persones i de les altres organitzacions. I ja està, gràcies.